Mateu, capítol 21, versets 33 al 43 i 45 al 46. Jesús digué als sacerdots i als notables del poble: hi havia un propietari que va plantar una vinya, la va envoltar d'una tanca, i va excavar un cub i va construir-hi una torre de guàrdia. Després la va arrendar a uns vinyaters i se'n va anar lluny. Quan s'acostava el temps de la verema, envià els seus servents als vinyaters per rebre'n els fruits que li corresponien. Però els vinyaters van agafar els servents i a l'un el van apallissar, a l'altre el van matar i a l'altre van apedregar-lo. Els envià al seu fill tot dient-se: el meu fill el respectaran. Però els vinyaters, en veure el fill, es digueren entre ells: aquest és l'hereu, vinga, matem-lo i quedem-nos la seva heretat. L'agafaren, el van treure fora de la vinya i el van matar. Quan vingui l'amo de la vinya, què farà amb aquells vinyaters? Li responen: farà morir de mala manera aquells mals homes i arrendarà la vinya a uns altres vinyaters que li donin els fruits al seu temps. Jesús els diu: no heu llegit mai allò que diu l'Escriptura? La pedra rebutjada pels constructors ara és la pedra principal. És el Senyor qui ho ha fet i els nostres ulls se'n meravellen? Per això us dic que el regne de Déu us serà pres i serà donat a un poble que el faci fructificar. En sentir les seves paraules, els grans sacerdots i els fariseus van comprendre que es referia a ells i volien agafar-lo, però van tenir por de la gent, que el considerava un profeta.